Miri, fa 2 anys deia que vostès, el Partit Socialista, miraven cap a un altre cantó mentre el Partit Popular matxacava la democràcia. Avui, amb un to més tranquil però més trist, he de dir que vostès avui han passat a ser els autors directes d'aquesta repressió policial, econòmica, judicial i mediàtica. I quants companys i companyes, quants joves i no tan joves, avui estan patint la repressió que patíem al 75 a la Via Laietana, on els pagaven, els vexaven i els apallissaven. Ara què ens ofereixen? Ens ofereixen que baixem el cap, que ens en tornem cap a casa, que els deixem via lliure perquè arrasin econòmicament, socialment i culturalment al nostre país? És que no ho farem. No ens anirem cap a casa, perquè tenim uns ideals pels quals lluitarem i seguim lluitant. Perquè nosaltres pensem més enllà de nosaltres mateixos, pensem en les generacions futures. Ja fa temps que ha sobrepassat el moviment independentista. Això va de democràcia. És que això és tan senzill com votar. Fem un referèndum, votem, si és que no passa res, votem, si aquí és on el que estem, és el que defensaven vostès abans i el que ara estan reprimint. Mentre que demanen diàleg a no sé qui, perquè els que estem aquí volent el diàleg a nosaltres no se'ns demana, o en tot cas se'ns demana un diàleg mentre que ens estan aixafant el cap contra el terra, mentre ens estan perseguint, mentre estan pagant, però tot i així seiem i demanem el diàleg. Tot i així seiem i demanem el diàleg i ho seguirem fent perquè creiem que és la solució, que cal fer política. Tots plegats cal fer política. Solucionem els problemes tal com se'ns demana, amb maduresa. Mentrestant, a mi em sap greu dir-ho, però amb alguns que compartim lluites de carrer, lluites contra els desnonaments, lluites obreres, lluites per defensar els drets fonamentals, que també hi érem el 15M al carrer, o que ens solidaritzem o solidaritzeu amb causes llunyanes de dret a decidir d'altres pobles, avui no hi estigueu presents i la vostra absència és dolorosa. Quan parlem de política municipal, parlem dels drets fonamentals que estan en perill i que s'estan vexant en els nostres conciutadans. Estan a la plaça, aquestes persones que estan avui a la plaça o aquests que ens manifestem, heu de decidir, us heu de posicionar si creieu o no que som terroristes o no som terroristes per defensar la desobediència civil i pacífica. I per acabar, i malgrat aquesta repressió, he de dir que seguirem alçats, seguirem endavant i sempre defensant la llibertat. Gràcies.